És un dels tallers de la jornada per celebrar el Dia Internacional de la Pau que ha organitzat el districte d'Horta-Guinardó. Hem fet uns arbres amb cartolina i en cada fulla hem posat un desig. Jo a cada fulla he ficat coses com no a la guerra, no a les bombes i no a la violència. I el desig és escrit que per tot el món i per sempre n'hi hagi pau. I les han penjades fent un jardí vertical. També hi ha hagut dansa i s'han plantat plantes i arbres com a senyal de pau. Los hemos plantado porque hoy es el día de la paz y pues hay que tener mucho amor con las plantas y con toda la gente que hay en nuestro alrededor. Uns 200 estudiants de diferents escoles de la zona han participat en l'activitat. Lo important són transmetre i que no quede en un dia. Realment no tindria cap sentit que sigui un dia internacional sinó que aquest dia es treballa diàriament al món de l'escola i al carrer, al pati o al lloc com estem ara del Jardín d'Hiroshima. Precisament s'ha recordat els bombardejos que van assolar la ciutat que dona nom a l'espai durant la Segona Guerra Mundial i el que va patir una de les escoles participants, l'Escola del Mar. Dos exemples històrics que corroboren la necessitat de difondre la pau i evitar les guerres. Tret així, perquè no hi hagi forats gaire. De la Declaración Universal de los Derechos